l'interior de l'edifici que es va calar foc ahir a Palma des del replà, fent que el segon pis on va morir un home ha quedat totalment calcinat. Els operaris de Malla ja han recollit 7.500 quilos de residus i encara no han acabat. I aquestes fotografies que veus són de la sexta planta. Com podeu comprovar, quatre plantes per damunt del punt zero de l'incendi, els efectes del foc i sobretot del fum són ben visibles. Bon dia, els veïnats de l'edifici encara no han pogut dormir a casa seva. Avui de matí alguns han pogut entrar dins el seu pis per recollir les pertinences, però sempre acompanyats pels bombers. I a l'aeroport de Palma avui ha entrat en funcionament la nova via ràpida per accedir a la zona de controls. La idea inicial era facilitar l'accés als residents, però el cert és que avui de matí només l'han pogut emprar els passatgers que viatgen en classe preferent o amb targeta de fidelització. La resta no hi poden accedir ni pagant. Aena cobra a les companyies aèries 1,50 € per cada passatger que hi passi, però les aerolínies no l'estan oferint. Multitudinari adeu a José Lumbreras, el copilot de ral·li mort dissabte passat a Campanet. Centenars de persones es concentraren ahir vespre a les portes del concessionari del polígon de Can Valero, on feia feina. Posaren espelmes junt del seu cotxe, ple de missatges emotius d'amics i familiars. Convoquen una concentració de suport a l'exrector de Sa Pobla denunciat per presumptes abusos sexuals. L'Ajuntament de Buja l'havia nomenat cronista del municipi, però ha retardat l'acte de proclamació fins que s'aclaresqui tot. La Universitat de les Illes Balears és una de les més productives d'Espanya. Ocupa la quinta posició en el rànquing nacional per qualitat docent i la sexta posició en productivitat investigadora, segons un informe que s'ha fet públic avui. I els investigadors confirmen que les restes sòcies trobades a la cripta de l'Església de les Trinitàries de Madrid corresponen a Miguel de Cervantes. Algunos fragmentos pertenecientes a Miguel de Cervantes. Moltes coincidències i cap discrepància. Els científics estan convençuts encara que no hi ha una certesa absoluta perquè no hi ha prova d'ADN. Al mateix lloc també s'han trobat els ossos de la seva dona, de Catalina de Salazar. I en els esports, bon dia, el Mallorca prepara el partit de dissabte contra el Llagostera amb l'objectiu d'aconseguir una victòria que el podria deixar a tan sols 3 punts del play-off d'ascens. Un dels destacats a les darreres jornades, el porter Cabrero, reconeix que l'equip necessita recuperar la intensitat perduda a Vitòria. Tot d'una tindrem la darrera hora dels vermells i de l'Atlètic de Madrid, que avui vespre haurà de remuntar l'eliminatòria contra el Bayer Leverkusen per ser en els quarts de final de la Lliga de Campions. També xerrarem de tenis i de Rafael Nadal, que cercarà avui vespre un lloc en els octaus de final dels Masters 1000 d'Indian Wells. S'enfrontarà en el nord-americà Donald Young, número 47 del món. Xerrarem amb Mateo Sanz, Sergi Escandell i Joan Carles Cardona, els tres formenters que han dominat el campionat d'Espanya de Windsor. Ells són la gran esperança perquè la Pitiusa del Sud arribi per primer pic a uns Jocs Olímpics, els de Rio 2007. Tornem aquí.